Com esteu? Bé, de meravella, molt que m'alegre, si estem com cada setmana. Ha passat una altra setmana, pim-pam, l'incendio. Les coses nostres d'ací de les Afor les aprenem algunes i sobretot passem un bon rato ací. I tu, què saps? Si vols apuntar-te, doncs ja saps, ahir en l'associació, en l'agrupació, doncs t'apuntes, ens envies un e-mail, en internet, i tu què saps, arroba, Tele7, en un set de números Afor.com. Clar que sí, home, com ha fet el personal que ve a participar en el dia d'avui. Una meravella, mireu quin plano, això serà bonic, això. I l'estàvem comentant abans de començar, paix que sigui una partida de pilota, paix que sigui, si és de veres, rojos contra blaus, però bueno, anem a veure. Tots són esportistes, uns més que altres, perquè hi ha qui diu que lo del billar, home, és esport, però no cregues, no? S'ha de tindre també una bona preparació. El Gandia Billar Club ho representa així, esta quadrilla que són José Luis. Què tal, José Luis? Hola, com va això? Molt bé. Tu tens uns bragons, això és del billar? Això és de l'obro. Ah, val. Però vull dir que el billar és més concentració, no? És més això, més càlcul, no sé com dir-te, no? Sí, la veritat que és un esport més de càlcul, més d'estar centraet que físic com el dels meus companys. Correcte, que ara passarem a presentar-vos els que es dediquen a un esport efectivament més físic. El billar, vull dir, és que no... El taco pa que sí, el taco pa que allà, és l'únic, el rato que vas, que tornes, però en fi. Però és de veres, jo sempre m'ha meravellat. Quan tenien dia, antes de lo de Tano, hi havia deportes de salor, això ho recordareu. Sí, ahir n'hi havia, pim, pam. Ahir començarem molts, eh? José Ramon, tu ahir començares l'afició? Home, jo ja fa alguns anys que jugué sol, però bé, ara ja donen pas als jovens. En este cas, José Luis. Això del billar no té edat, no? No és com el millor futbolista que vull, és que no, als 30 i tants, dius, no, ja no puc. Sóc la veritat que el que compta és el cap. El cap, el cabet té una feina. El cabet vagi bé i el... Molt bé. Tu, José Ramon, quina marxa fas allí? Home, soc director esportiu. Ah, amigo. I fer com tots, jugar també, jugant a l'equip, el que faci falta. I portes el tema dels xicons també, despertar-los a que agarren afició... Sí, ensenyar els xicons i donar pas a la joventut, que són els que realment n'hi ha futur. Joventut, com per exemple Javier, les noves generacions. Bueno, que m'agrada molt imaginar, d'humor. I tu, Javier? Bueno, jo soc el president del club. I res, doncs un poquet de tot, a fer de tot en el club, doncs des de tot. I bueno, i ara doncs, mira, mos han convollat així en vindre i a veure si podem fer un paper que siga... Clar, home. Això com diuen, meses de billar francès, no? Hi havia una pel·lícula... Sí, és billar francès. Billar francès, el que mos agrada jugar així, no? Ara quan dius a la gent del billar, no? Dels forats, no? Els forats és una cosa totalment americana. Els forats. El billar sempre ha sigut de carambola. A la nostra època no hi havia forats. Bueno, hi havia forats, però això eren altres temes. Era per jugar a la piloteta i feia altres coses. Bé, molt bé, que m'alegra que hi hagi afició per el billar així en la Safor i en Gandia, clar que sí. I també n'hi ha molta, un esport molt bonic, que és el vòlei. Voleibol, no? Voleibol, ja se diu vòlei. Vòlei, perfecte. Club Voleibol Gandia. Ha vingut a veure'm Raquel. Què tal, Raquel? Com estàs? Molt bé, sí, molt bé. Tu quina marxa portes en el club? Què fas? Doncs jo estic en l'equip de primera juvenil autonòmica. Ojo, primera juvenil autonòmica, això és molt de nivell. Que ara estem, hem passat a quarts, i hem guanyat el primer partit, per cert. Sí? T'heu fet uns cracs, això és un escàndal, eh? Millor les xiques que els xics, el vòlei o què? Així en Gandia sí que és cert que les xiques tenim més equips que els xics, però per exemple en Castelló sí que hi ha més xics, però així sí que principalment les xiques. Molt bé, Raquel, doncs molts èxits que continuen en el club Voleibol Gandia, en el que també està Cristina. Cristina, què tal? Heu vingut en el xandall oficial, igual no els he dit res també als del billar. Això m'agrada també que vingueu en l'uniforme. Ho teniu un poquet de calor, però bueno, un xandall bo, Voleibol CV Gandia, club Voleibol Gandia. Fantàstic. I en l'escut, què és el que du? És una... Estan xuant. Ah, és com una red, com una acció del joc, no? Sí. Un remat. Un remat. Un que remate una xica i bloqueja un xicó. Remat i bloqueig. Ah, clar, cada jugada, en el futbol sí que ho sabem, no? El pim, el regate, el sol, l'altre. Però en el vòlei també tenen, i tant, que tenen les seues jugades. Ara coneixerem una miqueta més d'aquest esport. Tu què fas, Cristina? Estic en la junta directiva del club.
Bé, se porten bé, xicons? Sí, se porten de categoria. Molt bé. Tu controles ahí el tema... Nosaltres estem controlant el tema i intentant, doncs, això, que vaig avant el vòlei. Que vaig a més? Sí. Bé, perfecte, molt bé. I el meu tocallo, Ximo, què fa? Buenas. Buenas. Pues así estem ajudant, soc entrenador de la secció masculina. Està costant-nos una miqueta perquè les xiques són molt més. Nosaltres som poc, som 12 xiquets ahí, que estan pobrets ahí esforçant-se. Han guanyat 3 o 4 partidets. I poqueta a poqueta, a veure si fem que n'hi hagi tant de xic com de xiques. Les xiques és que és una barbaritat, n'hi ha 3 o 4 equipos per categoria, els xicos tenim un, i en els xicotets, en els col·latges, estem poqueta a poqueta. Igual és que els nanos se tiren més al futbol i tot així, això, mentre dia... el vòlei és un esport preciós, el juguem a la platja i això, però clar, a nivell ja de professionalitzar-se no diria, però per lo menos de ser aficionat a un cert nivell, és de veres que és molt bonic, és molt plàstic, a més, un esport preciós. És bonic, el que passa que és difícil de jugar, sobretot els xicotets, i entonces se tiren enseguida, potser, a altres esports que dominen més. Veuen més en la tele i és més fàcil. Sí, però és que fàcil, no? Agarres la piloteta, sí, t'agradaria que t'evites pegar uns bots, un remat i tot això. Dependem una miqueta més de vòlei i de billar, i bé, i a la marxa de Cadis. Que tu teniu clar com funciona, no? Les preguntetes, Gina, les primeres són una miqueta, en fi, de la vostra activitat per anar entrant en calor, així que primeres 6 preguntes per al club de billar de Gandia, Gandia Billar Club. Diu, pregunta, en quin any, vaja, de valent això, en quin any s'inicien les gestions i es consolida el Gandia Billar Club? Un poc de la vostra història, a veure. Entre el 90 i el 91. Entre el 90 es comencem i el 91 es funda el club. Comenceu fent algun sopareig, podríem fer, s'ajuntem, què fem... Estatuts... Estatuts, i el 91 és el naixement oficial, 1991, un club jove, no? L'any que ve farà 25 anys. Bueno, jove, jove. 25 anys, 25 anys, l'any 91 ja han passat 25 anys, xe, és de veres, és de veres. A veure, per a conèixer una miqueta més del billar, de què, digueu-nos, de què estaven fetes, de què estaven fabricades antigament, o de manera clàssica, les boles de billar? Sempre s'ha fet el mateix acudit, però en fi, és un... Bueno, antigament les boles estaven fetes de marfil, el que passa és que el marfil és un material que és molt... li afecta molt el tema de la calor, perquè és un material natural, i clar, les boles venien a fer-se literalment un ou, el que era un ou, aleshores no... Ah sí, el calor i això les contraïa i les expandia. El que tinga avui una bola de billar, de marfil, té un tresor, perquè val el seu pes en or. Correcte, però per no parlar de que les banyes, els cuernos que diguem d'això, jo vull dir... Dels elefants, s'han protegit... Això ja està més que protegit. I després se va inventar la pasta de poliuterano, i a partir d'ahir pràcticament és un monopoli mundial, a més n'hi ha un fabricant que està homologat per a jugar, que és un fabricant belga, que és on està un poc la Bèlgica i Holanda. La mare del corder? Sí, són els països que tenen... Que se guanyarà bé la vida, entonces. Bueno, i Corea també. Corea també, perfecte. Poliuretà, aquestes que són més noves, són d'aquest material, però de manera clàssica, que era el que preguntàvem, es feien a des de marfil. Molt bé. La tercera pregunta. En quina lliga competís el Gandia Billar Club i quan es va aconseguir l'ascens a esta lliga que esteu disputant actualment? Això ho teniu clar, no? Sí. Tu ja estaves en el tema, no, José Ramón? Sí, el soci fundador. Estàvem els dos, ell encara no estava en el club. Ell estava en l'Oliva, el van fitxar un poc més tard, però... Ah, és un... Lo de José Luis és un fitxatge, és una... Pagareu la clàusula, no?, al club d'Oliva, se'n vingué el de... Un almorzar i per aquí. Ah, un almorzar, ojo a la clàusula, que José Luis té traça de ser bon menjaret. Un almorzar van quedar i ja. Molt bé. Va ser en l'any 2007, si no recordo mal, quan vam ascendir en Linares a la Lliga Nacional. Que esteu en quina lliga? Lliga Nacional, Divisió d'Honor. Sí, des d'entonces estem en... De lliga a tres bandes. A tres bandes, sí. Que és consensual el billar, l'altre... No, tot és billar. Tot és billar. Hi ha diverses modalitats. Moltes modalitats. El que passa és que, diguem, per dir-ho d'alguna manera, la que és més visual, la que se fa retransmissió a televisió, són les tres bandes. El que passa és que jugar a qualsevol modalitat de billar francès, de carambola, és molt difícil. Jugar a la lliure, a la banda, però n'hi ha moltíssimes modalitats. Diguem que la de tres bandes és, diguem, la reina, la que més
per la tele i més vistosa, no? Més vistosa i més se fa per la tele. A mi m'agrada molt perquè aneu molt mudats, si vols de billar, quan us veig en la tele, el seu xalequet, no? És una... Correcte. Va, allí, a nivell mundial estem jugant. A nivell europeu se juguen en xalequet. No dic que no aneu mudats vosaltres, que també imaginen els vostres campionats. Correcte, la pregunta número 4 diu: de quina forma geomètrica estan ordenades les boles de pool? De pool, no, deu ser el moment de previ al saque per a jugar a la bola. No sé el que estic preguntant. O sigui, hi ha una classe de billar, perquè és que no sé jugar al billar. Hi ha una classe de billar que es diu bola 8. Ells sabran. I entonces diu que el moment previ al saque, que és quan se saca, hi ha un pool i té una forma geomètrica. Heu entès alguna cosa del que he dit? Sí, no? Bé, vale, vosaltres què sabeu? Encara que no jugava molt a aquest billar. Es veu que no, jo era més de futbolí. Jo jugava en Deportes de Salón, però em quedava baix en el futbolí. Sí. N'hi ha un triangle per a col·locar les boles. Ah, ara que ho dius, sí que ho he dit, correcte. Sí. Però en la bola 8 o bola 9 es col·loca en rombo. Dins del triangle, però en forma bola 8, de rombo. La bola 9 es col·loca en rombo. En rombo. Però aquesta forma triangular és la més habitual per a jugar al billar americà, diguem, no? Això és de bola... N'hi ha més boles, no n'hi ha 9 soles, n'hi ha més. Ah, quan se diu bola 8 és que hi ha 8 boles, bola 9, 8 boles, bola 9, 9... Fins a la bola 8, fins a la bola 9. I aquesta és de 15 boles. Més la jugaora, més la blanca. Estic deprenent així, això és una barbaritat. Tu t'has que vindre al club i t'ensenyarem més coses. No tinc... Home, alguna partideta sí, però jo sempre li pegava l'efecte i m'eixia la bola al revés. Pega-li dalt i veuràs com... Res, no hi ha manera. Te farà corbata! I efectivament, feia corbates que no, que fi, que no li pegaves. Això exacte. En uns dies t'agarra José Luis i el posa al dia. Sí, vols dir? Sí, pues tindré gust un dia d'anar, però almenys a almorzar. Clar, la partideta. Sí, i després almorzar, clar. Perfecte, molt bé. En quantes taules, pregunta número 5, en quantes taules de billar homologades compta la vostra seu del Gandia Billar Club? Bueno, vosaltres sabeu, però què significa homologades, que se poden fer campionats, m'imagino, aquesta és la qüestió. Bueno, pues homologades vol dir que tinguin les mides reglamentàries per a competir la Lliga Nacional, que t'obliguen a tindre taules homologades. Que té el veí en casa, no. Estan les típiques de sales de màquines, o com estaves dient tu antes en lo de Tano, que eren més xocotetes. Nosaltres en tenim 4 allí en el club i en teníem una de billar de pool també fora, per si venia algú que no li agradava el billar que juguem nosaltres, que era el de carambola, doncs tenia per jugar al billar de forats, també. També homologar. De forats. Homologar, però de forats. Sí, ja sabeu que és un altre billar, el bo és el de jugar a les bandes que siga, però el billar... Per a nosaltres, per a nosaltres, sí. Correcte. I quina felpa se li... La felpa bona, també. Sí, no, no, són les taules bones fetes en bona fusta, efectivament. Molt bé, la pregunta número 6 és: si la part més lleugera del taco de billar, allà on li poses la... Tic-tic, li poses la tissa allà, tac-tac-tac, que li fiques el d'això? La virola. Tac-tac-tac, que li poses què? La virola. Li fiques el guix. En el guix. Ah, correcte, guix. En valencià, guix. Correcte, correcte, jo deia tissa, a la soleta... Ben explicat. Un dia preguntarem com es diu en valencià, ben dit. Tissa, guix. Correcte, clac-clac. Entonces diu, si aquesta part és la fletxa, que se diu fletxa, l'altra banda, la més grossa, com se diu? Si és que se diu d'alguna manera. Sí, bueno, se sol dir la porra o la massa. La porra. La porra o la massa. Porra o massa. Un taco té la seva enginyeria, no? Sí, la veritat és que te podries... És que daria un bocabadats. És un món al·lucinant. És un món, és un altre món. Un altre món. Igual que quan jugues als escacs o al vòlei, doncs en el tema dels tacos... Les fustes... I ara que ha entrat des de fa uns anys el tema de Corea, incorporant-se, diguem, han descobert Corea, que ja fa molts anys, perquè Corea és francesa, aleshores n'hi ha una afició i, vamos, tenen una tecnologia a nivell de... A nivell de tacos que... Indochín, francesa, efectivament. Correcte, i mos quedaria, bueno, mos quedem a dos bocabadats, imagineu-vos com ha evolucionat i els darrers anys, bueno, ja imagineu-se totes les marques, la quantitat de jugadors professionals que n'hi ha... El món del billar és un món... Hi haurà segur fires i... Sí, és algo... Tenim que fer una germanor allà en Corea, fem un viatget i a la marxa... Bueno, doncs el club està en Corea, el club el tenim ubicat al barri de Corea. Ah, va! Hi ha una Corea en Gandia, efectivament, clar que sí. Més enllà del ferrocarril, era tirar pa callar, això és Corea, efectivament, barri Sagrada Família, molt bé. 6 encerts, com no podia ser d'altra manera en el vostre tema, podien dir així. Això és com Hurtado, que diu, no?, que diu, elija su tema, entonces ells, lo del billar. Molt bé, anem al vòlei, van les preguntes. Va, quants equips femenins... Home, això ho sabrà molt, bueno, Raquel, Cristina, tots... Quants equips femenins federats teniu en el club de vòlei de Gandia?
fets. A saber. En ganes, va. Fets. Tenim 7 equips federats de femenins en Gandia. Correcte. Vale? Què seria? Què serien, a veure. Dos equips d'infantil. Vale. Dos equips de cadet. Ja en portem 4. Dos equips de juvenil. 6. I un equip de sènior. Sènior, que són les... Sènior femení. Xiques, ja, sí. Xiques grans, perfecte. Sí. On està Raquel? No, jo estic en juvenil. Estàs en el juvenil? Sí, ella està encara en el juvenil. Això comences a donar un vot en seguida. Molt bé, segona pregunta. Durant quantes temporades ha militat l'equip sènior masculí en categoria nacional? Aquí li dicem. Pues tres. Tres. Van estar, l'any passat va ser l'última, i per problemes sobretot de patrocinadors i econòmics, ja que costa molt de mantindre, pues aquest any ja hem baixat de categoria i ara estem una miqueta així, antes era algun més professional, ara estem més en plan amics i la gent que jugava sempre a passar el rato i a disfrutar del vòlei. Veu com el València tornem. Ara la tornem a un quilo o algo i pujarem a Nacional. Vinga, home, tireu-los una mà, que això del vòlei és de categoria. A veure si trobeu empreses en esponsors, passa això i podeu tornar a categoria nacional. Durant tres temporades estigueren efectivament. Quina jugadora de la selecció espanyola de vòlei és gandiana? Que deu ser el referent. Paola Martínez. Paola Martínez, és molt gran, Paola Martínez. Sí, és molt gran. Molt. Jugar al nivell d'assistent metge. Sí, ahí està, Paola, sí. És la gran Paola, efectivament. S'ha de ser una superclasse i abans d'entrenar-la mundial. Li agrada molt. Sobretot que li agrada molt. Paola està així de vacances uns dies. Sí, avui ja està de vacances. Van allà un parell de col·latges a parlar amb els xiquets, en el meu col·latge del Graguanat. És molt gran, és molt gran. Ella, son pare, sa mare també són deportistes de gran nivell. I és una xica que esperem que arribi molt lluny. Un model, no, Raquel? A veure, quin dia te vegem a tu en la selecció nacional? Sí, jo he jugat amb ella. Has jugat en ella? En l'Oliva vaig jugar en ella. I que flipes, no? Ah, de cau la baba, no? Bueno, efectivament, Paola Martínez, el jugador, esto es una cosa que tampoc sabia, no sé si heu vist partits de vòlei en la tele o heu vist en viu. Diu, hi ha un jugador en posició de líbero, com en el futbol que n'hi havia antes, el líbero, que du una equipació de color diferent. Això per què és? Temps? Però pot contestar, Ximo, perquè és el líbero. Tu eres el líbero? Per l'altura sóc el líbero. Que el líbero no cal que siga... No, normalment és un jugador més baixet. Bueno, tampoc és baixet. No, però per al vòlei no. En les torres sí, sí. Normalment és un jugador que té millor capacitat defensiva, vale. I aleshores s'encarrega de tot el que és la faceta defensiva del joc. Pot i sir va d'un altre color, encara que els meus companys diguen que és per a destacar, perquè va, alguns van de roseta i coses així. Ahí va Ximo cridant l'atenció. Ahí va Ximo de roseta, en els calcetines rosetes. Però no, va d'un altre color perquè així en el vòlei n'hi ha uns canvis limitats, tu pots ir per un jugador i tornar així per ixe. I el líbero en aquesta situació pot i sir per tots els jugadors de darrere, que estan en zona... Així els àrbitres s'identifiquen ràpidament. Clar, entonces l'àrbit, com el veu d'un altre color, no... Yeah. Sap que no n'hi ha ningú problema a l'hora de fer canvis. Ahí encarrega de funcions defensives que són les recepcions, pràcticament, no? Ahí teniu el líbero del sènior. Que és Beli. Una de les entrenadores del club. Molt bé. És entrenadora, també? Sí, una Beli és entrenadora, sí. La que fa la recepció, diguem, del saque. Recepció, defensa. I sobretot defensa. Che, bé, estem... deprenent coses del vol i, efectivament, el tema d'eixir i entrar en el camp sempre que vulgui el líbero. Quants tocs de baló es poden fer cada vegada que la pilota entra en el camp? Temps. Això és un funcionament bàsic, això, no? Tres. Tres, però s'anomenen d'alguna manera els tocs? No és el mateix aquell de la recepció que se fa a Xina, no? Com el que després és per a fer el punt. O sea, saca, recibeix el saque. Correcte, recibeix el saque i te posa de Xina, no? Sí. Normalment és saca. Després la col·locadora, que fa el toc de dits. La col·locadora, que és un toquet més, no? És com més tècnic. Sí. Que l'aproxima, diguem, a la xarxa, no? Sí. I després la que remata, que és la que té que acabar el punt, precisament. Que és la que té que acabar el punt i té que ser alta clar. I delgada, com su madre, perquè, sí. Perquè clar, tens que anar allà dalt sí, i catacrot. Una de la rematadora. Tu què fas? Tu eres rematadora? Sí, jo sóc oposta perquè sóc zurda, sóc esquerrana. Ah, sí. I això que fa mareja el personal. Pues, igual que en futbol, per la banda, depèn de... Sí, sí, t'ubiques en la part esquerra de la... La part dreta. De la part dreta diagonal, per anar a contramà. Ah, vale, vale. És una meravella. No sé per què no m'he fet jo del vòlei, el que mal que se m'ha donat sempre el futbol. Che, molt bé. I la pregunta número 6 diu, quants jugadors i jugadores del Club Voleibol Gandia estudien actualment en el centre d'alt rendiment de Xest? Hem 8. Caram,
7 xiques i un xic. Això és prou. La veritat és que estem molt contents, sí. Molt de nivell, no? N'hi ha 3 en la categoria d'infantil, 4 en la categoria de cadet i un xic en la categoria d'infantil. A veure, quants d'ells arriben? Estan en, no? Estan en el bon camí, no?, de poder arribar a professionalitzar-se. Estupendo, 8 membres del Club Vòlei Gandia que estan en el centre d'alt rendiment de Xest. 6x6, és la primera ronda, són les vostres coses, es complica tot una miqueta, home, tan fàcil, no podia ser. Anem allà, va. Igual estàs en idea de canviar-te de cotxe, tens el cotxe per a canviar. A veure, tu decidixes, ara, jo, seguretat. Seguretat, què vol dir? Volkswagen. Volkswagen en Gandia, que no ho trobes? En la Gran Via, Castell de Bairén, número 30, en Gandia Motors, ahir en el polígon Alcobar. Tu tria el model que millor t'apanya, però, home, és el més econòmic de la gamma, però és un cotxe molt fiable i dona una sensació de cotxe gran una volta estàs dins, encara que és menudet i molt manejable, el Polo, i té tots els elements de seguretat d'un gran Volkswagen. Per exemple, un sistema de detecció de signes antifatiga, podies col·locar-li, si vols, també un control de velocitat de creuer adaptatiu al nou Polo, a més és superxulo. Aixina que quan, on trobes Volkswagen, ja ho saps, en Gandia Motors, Gran Via Castell de Bairén, número 30. Va, anem allà. Ara n'hi ha possibilitat de rebot, comencen els segons del billar, però si no la saben, va per al vòlei i viceversa, no heu d'apretar res. I la primera pregunta diu, a més de Santi Roca, sabeu qui és el nom del presentador de Deportes con R de Telesatxa Foresta? Temps. Està Roca i com R. Teniu clar? No, sou de la cosa esportiva, vosaltres molt? Miguel Ángel Rodríguez. Lo que has dit? Miguel Ángel Rodríguez. Ahí ho tenim. Mira, que mudat. Camisa estupenda que porta ahí, el moño pa camunt, que veig tintint. Efectivament. Roca i Rodríguez, Deportes con R. Miguel Ángel Rodríguez, efectivament. Pregunta, per a segons del voler, quin nom d'electrodomèstic té el programa de Telesatxa Fort en el que es debat sobre temes polítics semanalment? Té un nom d'un electrodomèstic. No és l'electrodomèstic més sofisticat, és cert, però és un electrodomèstic. La cafetera? La cafetera, correcte. No, no sé si entraria dins de l'electrodomèstic. L'electrodomèstic és l'antic, perquè hi ha aquelles noms que ara s'antiquen. Però tota la vida la cafetera és un... Vull dir, estaria més en els útils de cuina, no? Aquell cafè de calcetí, tota la vida s'ha dit. Molt bé, en qualsevol cas, la cafetera. Pregunta per als del billar, diu, com s'anomena l'ent comarcal que gestiona diferents servicis de la comarca i que actualment presidix l'alcalde de la Font, Gaspar Pérez? La Mancomunitat. La Mancomunitat. De la Safor. I de la Valldigna. La Mancomunitat. Dels pobles de la... Dels pobles de la Safor i de la Vallina, no? Correcte. Va, dic-li pobles i municipis. Correcte, molt bé. Mancomunitat de municipis de la Safor. I per a que ningú diga que no, també de la Valldigna, que també és de la Safor. Molt bé. Pregunta per al vòlei. En un marge d'error de 2 amunt o 2 avall, quantes germandats de la Setmana Santa hi ha a Gandia? Temps. 2 amunt o 2 avall. Si la claveu el número exacte, doncs perfecte, de maravilla. Però si no, 2 amunt o 2 avall, moltes germandats de la Setmana Santa. 8? 8? No, és correcte, perquè n'hi han 12, 13, 14. No. Hi ha 18. Hi ha 18. El marge de 2 ha haver més 16, correcte, o 20 també, en el cas d'anar-vos amb... N'hi ha 18 germandats. Són quasi com les falles. Són moltes germandats de Setmana Santa. Bé, doncs 18 n'hi ha, efectivament. L'altre dia que ho preguntem. I esta es pregunta per a... Ah, sí, tornem al billar, correcte. Fa la carambola, saps com és? I en seguida diu, quin és el nom de la plaça on s'ubica l'Ajuntament de Gandia? Plaça Major. Plaça Major, és coneguda... De l'Ajuntament. Correcte. Perfecte. Sí, no hi ha un dubte que fora esta
Aquí en la imatge, efectivament, la plaça Major, on s'ubica l'Ajuntament de Gandia. I també una de les façanes de la Seu Col·legiata. En fi, la plaça Major. Muy bien. Pregunta per als xicons del vòlei. En el cim de quina muntanya saforenca s'ubiquen les antenes de televisió que donen servici a la comarca? Temps. Clar, en el Mondúber. En el Mondúber, no? Teniu ahí cap dubte, venim, venim des del nord, bueno, des del nord no, sobretot, si venim des del sud, es veu allí, i es veu uns pinxos allí dalt, efectivament. Aquí estem veient la imatge. Del nord també s'ha dit. I des del nord també s'identifica, efectivament, dalt del Mondúber, per motius obvis, que tot el món pot comprendre, que com és la salta... Perquè fem el quilòmetre vertical. Ah, correcte, molt bé, el quilòmetre vertical. Està agarrant molta força, eh? Sí, aquesta prova esportiva, que és una molt bonica festa, sí. I se puja al Mondúber en germanor, bueno, en germanor i en un paell de cames, perquè... Tens que pujar-lo, eh? Tu l'has pujat, José Luis? Sí, vaig pujar un paell de vegades. Un paell de vegades. S'ha de fer, eh? S'ha de fer. I sé lo que costa. No, no, jo no. Jo no parlo per experiència. Però jo vos portaria a la botiga i vos animaria, però... Molt bé. Molt bé, correcte. A veure, es pregunta per als xicons del Villar. Diu, quin edifici esportiu està construint-se actualment en la zona de Roís de Corella? Temps. El Trinquet. El Trinquet. No et sent de polèmica la construcció del Trinquet, eh? Com bé sabreu, sobretot entre els veïns, hi ha cert desacord. No tant en el que hi hagi un nou Trinquet a Gandia, que jo crec que efectivament feia falta, feia molta falta, ha sigut el surdo de tota la vida, que ara s'ha desplaçat a Bellreguard, sinó la ubicació, que això ja... N'hi ha parers per a tot, però efectivament, eh? Un Trinquet, un flamant nou Trinquet, estan fent en Roís de Corella. Pregunta per al vòlei, diu, quina és la candidata de la coalició de partits d'esquerres que s'ha constituït en el nom de Més Gandia? Més Gandia està liderat, coalició d'esquerres, per... No. Jo sé que n'hi ha una candidata que es diu Mònica Richard, però no sé si es diu ese partit, crec que no. És una candidata, sí. Efectivament, però no, sé si vas, partit. No sé si vas pel bon camí. Per un costat o per l'altre. No, no sabem. No? No sabem. Qui és la candidata d'esta coalició Més Gandia, coalició, efectivament, de partits d'esquerres. Xicons? Has dit? Lorena Milvaques. Lorena Milvaques, correcte. Molt ben dit, Javier. Lo president. No, Javier. Javier, lo president del Gandia Villar Club. Efectivament. A veure, la cosa està en un lleuger pel moment avantatge dels xicons del Villar. 11 punts, 8 per a l'equip del vòlei, però, ojo, encara queda molta competició per davant. De fet, ara arriba un dels moments favorits del programa, aquell que reconeixes el teu poble. Reconèixer entre els carrers que ara vos posarem quin és el poble del que parlem. Hi ha tres possibilitats, el primer dels pobles és este. Després no, és la que... Quin poble és? Temps! Ja. Eps! Vole-hi! És Beniarjó? És Beniarjó? És una pregunta? No, no. És una resposta? És una contestació. És Beniarjó! És la resposta correcta. Quan... Clar, quan clave, és com claveu un gol, no? Que feu, és un gol, no se diu un gol. Se fa un tanto. És de veres. En el futbol és una volta, bueno, dos, tres, quatre per partit, o cinc, ja, de manera extraordinària. En el vòlei és molt habitual la salutació. Sí. És bonic, això, eh? Això fa pinya. Molt bé. Beniarjó, sí, en efecte. Este poble l'aneu a reconèixer en un plis-plas. A veure. Vale, quan jo diga temps, és el moment d'apretar, no menegeu les mans, deixeu-les en el puesto, no sabeu ni a temps, no? Estar tranquil·lament. Mireu a veure si realment la idea que teniu és la correcta. Igual pot ser que sí.
not fit with this idea of phrase. Too dark or too bright, they say. She felt like she was the unexpected union of moon and sun. Temps. Villar. És el meu poble. És el teu poble? La Font d'en Carròs. Eres de la Font d'en Carròs? Correcte. També la sabíeu, segons el vol, ho teníeu clar. Tu també eres de la Font, has reconegut en seguida. Què? Què és el més reconeixible? La piscina, el poliesportiu. Poliesportiu, l'entrada també, aquesta retondeta, no? D'entrar al poble, efectivament. La Font d'en Carròs. També ho sabíeu ahir en casa? Ah, sí, ho sabíeu o no? Millor sí que coneixeu aquest, a veure. És? Guardamar de la Safor. Guardamar de la Safor, no, és correcte. Hi ha un rebot, però no sé per què és. O Tries, ben dit. O Tries, correcte, correcte, correcte. És Potries, és Potries. Arriba el moment de la final. 13-9 és una distància suficient per a que els xicons del Villar estiguen tranquils, però ojo, que això pot pegar la volta perquè arriba el moment de la final. Menjar sa, vos agrada el menjar bo, sa i autèntic, menjar a la brasa, home, la brasa de categoria. Home, però és que jo estic cuidant-me, home, te pots fer una pechugueta, però que també n'hi ha entrecot, costelletes de categoria, una hamburguesa brasapan. Són especialistes, en fer este tipus de menjar a la brasa, tot el que vulguis. Si vas en xiquets, ells són brasapan, clar que sí, estan en el centre comercial La Vital. Si vas en xiquets, tens la possibilitat del menú Kids i si el que t'agrada és el cine, tens una possibilitat de sopar, beguda i entrada al cine per 12,95. Brasapan en el centre comercial La Vital, menjar sa de qualitat i a la brasa. Brasapan. Vinga, els amics de Brasapan anem a la fase final i la primera pregunta ja... Ara sí que va, quan jo dic temps, va la pregunta per als dos equips. I quan jo dic temps, podeu pressionar el botonet i en seguida contestar. A veure, però mira, en este cas vaig a fer una excepció. No vaig a dir res. Apareixerà un escut i quan sapigueu quin és, apreteu. L'escut és d'un poble... Home, quin poble és? Quin poble? A veure, quin és? Per què? Per la torre. Per la torre de Guaita, efectivament, molt significativa i molt representativa. Està molt ben conservada, la de Piles. La Xaraco tampoc està mal. Els de Miramar són torreros, però... Correcte. Sí, sí, però la torre de Guaita de Piles és molt reconeixible, efectivament. Escut de Piles. A veure, heu de dir-me també el nom d'un poble, un poble de la Safor, del qual és alcaldessa Loles Cardona. Temps. Loles Cardona és alcaldessa de... Benirredrà. Benirredrà, efectivament. De Benirredrà. Loles Cardona, alcaldessa de Benirredrà. La pregunta número 3 diu... A veure, n'hi ha tres possibilitats. I les tres possibilitats són... Un quilòmetre, pan més, pan menys. 3 quilòmetres o 6 quilòmetres. De què? Ara vos diré. Pot ser 1, ara preguntaré de què. Pot ser 1 quilòmetre, pot ser 3 quilòmetres o pot ser 6 quilòmetres. I parla dels quilòmetres... de platja de Miramar, temps. De 5 en dia, 6 quilòmetres. De 6 quilòmetres, no, 3. Miramar, no. Rebot. No, menys de... Al voltant d'un quilòmetre, menys d'un quilòmetre, efectivament. Miramar, Miramar, he vist, Miramar, la seva platja de Miramar té menys d'un quilòmetre, Al voltant d'un quilòmetre, molt bé, poc més d'un quilòmetre de platja. A veure, pregunta número 4. A veure si sabeu dir-me tres pobles
tres pobles de la comarca de la Safor que comencen per A. Temps. Volei. Moines. A. Moines. Alqueria de la Comtessa. A. Alqueria de la Comtessa d'Esperà també. I? Alfauir. Alfauir, per exemple. Correcte. Molt bé. I algun més? I Ador, no? Miserà. Correcte. Bueno, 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 bueno. Punt per al volei. No està el marcador, està, la cosa està en todo lo alto. 14 per 12, 14 billar, 12 vòlei, 14 per 12. I pregunta número 5 de les 10 que hi ha en la final. El monestir de Simat de la Valldigna. Monestir de Simat de la Valldigna. Està dedicat a quina santa temps? Quina santa? Santa Maria. Caram, molt bé. Olé. Santa Maria, olé. Santa Maria. Olé. Simat de la Valldigna. Home, en el boli, no, en besos no se saludeu, però bueno, clar, si ja com hi ha, com hi ha amistat. Molt bé, efectivament, així està l'esplèndid monestir de Santa Maria, que era el que preguntàvem, dedicat a Santa Maria de la Valldigna, eh? Esplèndida restauració, lloc de referència en lo religiós i en lo històric, també, en la nostra comarca, clar que sí. Pregunta número 6. Retallen diferències des del vòlei. A quin conegut? Què? Obre les mans, sí, això, me diuen, sí, sí. Lleveu les mans, per favor, del faristol. Lleveu-les, llevades, llevades, eh? Efectivament. Si toquen el faristol, farà, serà falta. Molt bé, a veure, com preguntes. La plaça Rei Jaume I, la plaça de Gandia Rei Jaume I, coneguda per tots com la placeta dels Colomets. La placeta dels Colomets, correcte, és que clar, ja s'entenc que hi ha el nervi propi de la final. A veure, hi havia unes fonts, val? Hi havia unes fonts que feien referència a quin conte infantil temps. Sabe la bocina. A Pinocho. Recordàveu això? Sí, sí, tenia la... totes les fonts estaven en la... Efectivament, la... tenien, recordem de menuts, el nas de Pinocho. El nas de Pinocho. Queda 7, 8, 9 i 10. Queden 4 preguntes. 4 preguntes, atenció. Val, dic temps i apreteu, val? Parlem dels colors, dos colors, de l'equipació d'un equip de futbol. Moment, no he dit quin, no he dit quin és un equip de futbol. El portuari, els temps. Com va? Roig i negre. Roig i negre. Com? La camisa roja i els pantalons negres. Roja i pantaloneta negra. Sí, tinc. Sí, roig i negre. Aquí tenim un. Roig, efectivament. Camiseta roja i pantaló negre. Els temps han anat d'una altra manera, portuari? No, anava a ratlles. Roig i negre. Roig i negre, però la samarreta i el pantaló. Roig i negre. A veure, vos pregunte per un municipi de la Safor on hi ha un museu dedicat al ferrocarril temps. Teu és dos a l'hora, no se connecta. Quin poble és, sabeu? El Moines. Sí, el Moines. Teniu clar, el Moines, efectivament, dedicat al ferrocarril, bonic museu dedicat al ferrocarril en la localitat d'El Moines. A veure, parlem d'un acte, 14 per 16, li pega la volta des del vòlei, un acte, però encara hi ha possibilitat de retruc per part dels del billar. Un acte, que se celebra a Oliva, al mes de març, dedicat a la poesia, temps. Poefesta, correcte. En este tram final, les xicones del vòlei. Nota que pegar-li, eh? Efectivament, es coneix amb el nom de Poefesta, una gran festa de la poesia. A veure, estem parlant de Fórmula 1. L'escuderia Ferrari ha fitxat a un saforenc. Quin? Cucarella. Toni Cucarella. Què fa Toni Cucarella? És enginyer, s'encarrega de l'aerodinàmica i tot això. Així està, així el tenim en plena acció. A veure, hi ha qui diu que el fitxatge de Toni Cucarella és la manera en la que Ferrari ha arrencat de manera tan brillant esta temporada.
altres que diuen que és perquè no està Fernando Alonso. A veure, jo me quedé més en la primera opció, i és que Toni està en Ferrari. I no només és que és enginyer, sinó és un brillantíssim cap d'enginyers de pista. És el cap de colla dels enginyers de pista de Ferrari. Ma borrone, de que ja és efectivament un enginyer del nivell de Toni Cucurella en Gandia, així que, efectivament, enhorabona. És per Cucurella, és per Cucurella. Com ha quedat la cosa? Pues mira, hem pegat la volta al marcador en este segon tram, els xics i xiques del vòlei. Aquesta la cosa, l'equip de Villar, Gandia Villar Club, 14 punts, que ho ha fet de categoria internacional, i el Club Voleibol Gandia, 18 punts. Aplaudiment per als dos, perquè ho heu fet especial, ho hem passat molt bé. Hem après molt del billar i molt del vòlei, però ara arribarà el que ells volen també, que són els regals, així que tenim el panell preparat. Tira-li. Comença el Gandia Villar Club, trieu regal, avant. D, 5. A veure, va. On tenim el pati? La cistella d'Expo Prado, home, per a començar no està gens malament. Vinga, el vòlei, dos vostres. B5. Coques de Daxa. Yeah, ahir n'hi ha 100 coques de Daxa, eh? 10 de 10, paquets de 10, eh? Podeu fer una gran cocada allà en el club. Una 3. A1. No. Una 3 per al vòlei i en sigueu els altres. C7. A veure. Dinar per a dos, toqueu allà a Casa Concha i podeu fer una rifeta bona, eh? Sí. Gandia Villar Club. Vale. Digues. A1. A veure. Relajar-se, dormir una bona partideta ahí en l'hotel Bairén, això és de categoria. Volei. I me canyes. F6. F6. Ahí. No, si per coques no serà. Ja tenia 200, tu! Si vols abrir algun paquetet... Què feu? Tant de coques! Vale. Portaré la cervesa, va. Che... Che, que bo. Che 3. 3. Ai, qualitat! Quant tenim? 300. Són transparents o... No, vegeu on estan? Són molts equips. Tenim que anar tots. Sí, de veres. Això no és el comodí, el premi. Villar. Doncs l'E4. Vale. No, sí. Relajat, ja aneu a estar a manta. Vole. Vale. Sí, no. A4. Para hacer coques. Si me dan en calcio, me fan. Vale, che. Molt bé, molt bé. No, ospa. Te toca, Caña. Una, tre. C2. C2. Hola! Hola! Vale. Estàs ben templades. Villar Club. Veureu, templats. D2. Hola, coque! Pensava que no tenia. No volíeu. Poseu les bledes. Va, volei. Les bledes. A mi? Jo de Gixons. A veure. A7. Perfum. Un viatge perfums. Un lot de perfums i aromes. I un altre? Toca. B6. B6. Ole! I ja l'últim per al billar. E6. E? E. E6. E6. No, sí, escolta, molt tranquil·les, després una competició de nivell, veu ahir les coques i les pa i el maquillatge. Doncs queden dos al vòlei? Vale, a veure, Ximo. E2. No, coques no. Què t'ha fet? Teniu 2.000 milions de coques. Ximo, de verdad? Hi ha més regals, però mira. Segur? Vinga, va. Va. Queda un altre. Vinga. G6.
No, més no, per favor. Fa lo de dir que la toca. Sopar per a dos, vale. Glòria Mari, blanc i blau, toqueu, hi ha un sopar per a dos que teniu. Che, José Luis, Ramon i Javier, estàvem així xerrant de divendres i diuen, no, el diu que l'edat bona és la cinquantena. Pues estic jo ara per apuntar-me al millor, estic ahí en el puntet. Ja ho saps, el que tens que fer. Che, ha sigut un plaer, que vagi molt bé i que a veure quin és el vostre següent repte, diguem, com a club, no? Tenim tres campionats d'Espanya, doncs un quart. Un quart campionat d'Espanya no seria roïn, molt bé. A veure si l'aconseguiu pronte, moltes gràcies. Raquel, Cristina, Tocayo. Bueno, per el mateix vos dic, hem descobert, no hem jugat, però bueno, ja jugarem. Bueno, ja jugareu vosaltres al vòlei, en el club de vòlei Gandia. Un abraç, veig ahí que tens ahí, Cristina. Havíem portat els calendaris que havíem fet enguany. Amigo. Vale, així estan tots els equips que tenim nosaltres, des de los alevines a los seniors. I el dia que vam fer la presentació era el dia de la lluita contra el càncer. Ah, i vam fer el símbol de la lluita. Fer sí, el símbol del jazz. Vale, perquè les camisetes que porten elles són de color rosa. De color rosa fúcsia contra vale, fúcsia, i van ajudar al càncer de mama. Sí. Sí, estupendo. Te sabem portar per a tots els calendaris. Estupendo, moltes gràcies per haver-los portat i gràcies a vosaltres per l'atenció i a ells que ho han fet de categoria. Aquest aplaudiment és per a ells. Gràcies, bonicos. Adéu. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.